I estem davant de Sant Ignaci de Loyola Jesús Maria, Xavi Herrero, que en estos moments està a punt de moure un altre dels volums. Una paeta molt xula, així en botànic. No deixeu de visitar-la. Per a que una peça puig al final hi ha moltes hores de preparació, com el que estem veient ara. Estan preparant els tirants, la grua i tot. No és un procés fàcil, ja que tinguem en compte que després l'èxit o la bona pujada d'una peça dependrà molt de que estigui ben aplomada. I en això està l'equip de Llàcer ara a Quality Data for Him. Altres deixen treballs que mai se veuen, però que són fonamentals per muntar la base. Com veieu, per aguantar una peça tan gran cal una bona punteria a baix. Una entrevista a Llàcer en el millor moment. Això se diu el don de l'oportunitat. Mireu la peça preparada, Llàcer que està a l'atacat de nervis i ahí. Això se diu saber de falles, sí senyor. Per a que la peça en l'aire no faci venir massa i estigui ben contrapesada, a vegades es fica, com en aquest moment, sacs d'arena. Llàcer en aquest moment està ficant uno i així el que intenta és equilibrar la peça quan estigui en l'aire. Evidentment és un volum prou important. Comença la pujada. Veiem a Llàcer que està ja preparat per a rebre la peça aquí. Moment fort de la planta. ¿Qué tal, Adrián? Molt bé. Así, disfrutando un poquet. Quina barbaritat. Quina barbaritat. Es que no cap en la cámara, me caguen, Déu. Ya me quedo aquí. Ya me quedo aquí. Buah. Llàcer per darrere. S'haurà de viure ahí dins. Tensió màxima. Ja baixa, poquet a poquet. Poquet a poquet. Enganxa. En els finals. Ja baixa, ja baixa. Baixa i se completa la plaça. Després de tota l'atenció a aplaudir. Gran moment. Ya el cap de la misma está en el aire, se amenitza el segon moment fort del dia. Pere ja està preparat per a pujar i el cap a punt de volar. Ja se'n va cap amunt, ja se'n va cap amunt. Hola al cel del Pilar. Hola al cel. Y va rápido, pero rápido al hueso. El cap ja posicionat sobre el seu sacabuts. Un va cap avall. Moment fort, moment fort. Quin espectacle, quin espectacle. Mireu quanta gent està ahí esperant.
Sí, les falles han canviat. No s'entén avui la festa fallera sense les xarxes socials, sense tota la informació que se genera, i coincidís que, disculpeu que tinc quasi el compressor de Pilar que està manejant-se. Bueno, continue. No s'entén sense la xarxa social. El problema és que hi ha una sobreinformació, sí que és veritat, i moltes vegades la informació no sabem si és de qualitat o no, però l'aportació de les xarxes socials han sigut molt positives per al món faller en general. Sí, són moltes hores, són molta dedicació, i la veritat és que 15 o 16 hores al dia estem enganxadíssims d'internet i de tot el que se genera al voltant de la festa. Sí. Això és aplaudiment, i ara està pitant la grua perquè ha acabat la pujada de la grua de Pere Baina. S'ha picat, vamos, sense problemes i perfecte, i la gent estava vibrant en el moment. Sí, les falles han canviat. No s'entén avui la festa fallera sense les xarxes socials, sense tota la informació que se genera, i coincidís que, disculpeu que tinc quasi el compressor de Pilar que està manejant-se. Bueno, continue. No s'entén sense la xarxa social. El problema és que hi ha una sobreinformació, sí que és veritat, i moltes vegades la informació no sabem si és de qualitat o no, però l'aportació de les xarxes socials han sigut molt positives per al món faller en general. Sí, són moltes hores, són molta dedicació, i la veritat és que no he pogut contar-vos-ho com m'hauria agradat, que estava a la ràdio, però ha sigut impressionant. Tota la plaça ha trencat d'aplaudir i l'encaixada ha sigut brutal. I Pantomima continua creixent. Quina passada. I així tenim Memorandus de Chucky. Probablement un dels projectes més complets de tot l'any. Per què? Perquè és un projecte que no només abarca la falla, també abarca un projecte solidari i col·laboracions de gent externa al món de les falles. I damunt en un emplaçament que té moltíssima història, que és la falla ferroviària, Baila Iniciativa. Com veieu, ja ha plantat el centre, però encara queda molt que veure, moltes col·laboracions, molts artistes implicats. De veres, passeu perquè mereix molt la pena esta falla i tot el projecte que du endavant. Un exemple per al món de les falles, sense cap dubte. I en estos moments arriba la falla Ribera Convent Santa Clara, la falla telefònica, falla de Javier Álvarez. Arriba en estes dos góndoles. Com veieu, la falla ja està preparada per a pujar. Demà, per a vosaltres avui, tiraran de grua. Continuem. Puja al cap, dia complet, vinga, que avui ho tenim tot. Ara estan intentant encarar-la. Si l'estrada de l'expectació era màxima, ara és inclús major. Gran dia, gran dia. Poquet a poquet va baixant, va ser prou fàcil. Va baixant, va baixant. Espera, calma, espereu. Ara sí. Corona la falla Cuba al seu cap. I encara queden promes. Vinga. Queda impressionant esta falla. Moltíssima gent que s'arrima a veure. Se nota que esta és una de les places importants de les falles. Sembla que per avui ja la grua ha acabat, però quedeu-vos en aquesta mirada, perquè sense que dubte va ser una de les mirades d'estes falles 2015. Molta atenció a ella. Estem davant de Gravador Esteve Ciril Amorós, altra de les candidates al primer premi en primera A, que té tot el centre plantejat.
També, com no, l'escultura sempre és el punt fort de Miguel. I les mirades s'apoderen de la plaça, per davant i també per darrere. Una altra de les falles que comptarà molt en uns dies per a la secció d'argent. Els estúpids olímpics estan tots en l'aire. Serà una falla segur molt divertida. Ja apuntamanetes el que tenim així. Fem una volteta a disfrutar-la tranquil·lament, sense ningú, calmadament, que també de tant en tant s'agraeix de tant de barull de les falles. Bueno, tanquem així una jornada intensa, moltes pujades de remat, moltes emocions, i demà serà, demà, quan veieu el vídeo, esperem que ja tindrem una jornada més interessant si cap. Bona nit!